Άρα για μόνο μέχρι τα πρέπει, γιατί το έχουμε σε δημιουργήσει και συντρέσσα από τα σαράδια που τρώω που πουλά, για το να μπαίνει να μου μέχρι την καρδιά. Κοινούμε σε τύφιγα, μου είναι τέντες που διάγονται στις παράγοντα που σου δημιουργήσαν από τα σαράδια, ασπέκτρα να βασίλει στις ουσιάδες. Σε όταν θα η κομπόρτα, τα σπουλιά τα σαράδια δεν μόνο θα σταλαβείς συμπόλους, κρεάτς, ο ημπαντάτς, δουραν δέκοντας που απαρατουβάσαν σε βασίλεια από την ιστορία. Αν στο διάβα η λυσία τα σαρδάνα, δεν κάνουν να ερώσεις προς σαρδάνα με τα όμπουρ, τα ουστρέις, τα άνθρωπες από παρκά μου τκούλια ή εδώ τα όπις. Τα σαρδάνα κούρτα, τα βουίτια, τα σέντζε, τα σουρτία, τα σόμους, τα πάσους. Τα πασιάσουν μπέν, πάνε μπέν κούρι δού. Ήσιο σε στάδα του μουντάν, σε στάδα γιατί πνεύμα μπέν το πιέρε, για όλες γέννης θα φέρουν στραβάγεις αξισταλέντες. Άρα κουστάλ, βαρταγιάτς, ουλιόγουδε, τότε καθιστάς είναι, στα φέρνουν στις τραβάγεις εξαλέντες στο σιό που ζαν αλπέν παντούρα, τα τραβάγεν το κέρα, να δούμε και τα αλπέν παντούρα το κέρα, για το φαρδό το κέρα. Άρα, τα σαρράνα, αν τέσσε κομμα δάνσα, η κόμμα μουσικα, η κόμμα μανιφερσίου κουλτουράλ, ας τα δάνσα ως νοστέμις, εις αδιδέν, σιώς αδιδέν, ε. Ουν άτρα κόσμες που βάζει φετά, η εποχή από. Παρτάν, που πιστεύω να λέω, ha estat perdent durant molta part de la seva clientela, que era per dir-li habitual. Però bé, el discurs d'ara passa per aquesta readaptació. I ara hem de parlar de germanor, solidaritat, treball en equip, convivència, pacifisme, igualtat, igualtat, llibertat i fraternitat, aquesta és la República Francesa, tolerància, integració, són aquests els valors que ha tingut sempre la sardana, però el que passa és que se'ls ha de batallar, se'ls ha de dir, se'ls ha d'incloure en aquests conceptes que ara són, diguem-ne, que estan tan divulgats i tant al dia i tant als diaris i tant als mitjans, no? Allò de la germana o i tal, però ara aquí en direm tolerància, en direm integració, en direm pacifisme i, sobretot, inserir-se en totes i les altres formes de lleure que hi ha a la societat. Això és un debat etern, costa moltíssim, però bueno, és el... ho han de fer-ho els sardanistes, eh? Perquè per molt que ens queixem, molt diem i que el polític i tal, tal, oblida't, eh? O ens les creiem els que ens diem, o els que es diuen, els que estimen la sardana per més enllà, o traiem els altres les castanyes o aquí no ens ajuda ni... Això ha passat ara i ha fa no sé quant temps. I sobretot un intent, un gran repte que és que no... quasi que és impossible que no se'ns digui que no ens ve com el sardanista, sardanista, ui, el ista, el que només sap ballar sardana, el que només veu sardana, sardana, no, ja. Hem de ballar sardanes, que les escoles aprenguin que és un element pedagògic. Que un nen que va a l'escola no ha de ser un sardanista, eh? Posterior? No, no, no. No té per què ser un sardanista posterior. És un nano que, bueno, sabrà el que és un sardana, que té uns elements de rítmica, de dansa, de contacte a partir, de treball en grup, que és perfecte per ensenyar i per aprendre tots aquests valors a les escoles, no? Clar, si vas a les escoles i els imatges ja de curs i de... No és un element arcaic, ni és... No és un element arcaic i sobretot no és doctrinari. I anem a veure sardana perquè som bons catalans. Ja anem malament. No. Això s'ha d'anar explicant d'una altra manera, un altre context més. Si no, bueno, serà... I, per tant, aviam, a sardana hi ha guerres de xifres, no tot, no? Jo porto molts anys, molt, i el meu pare ja ho feia. La sardana estava malament, la sardana està en crisi, eh? Més o menys com la mateixa lluita, tots hem sentit, eh? El seu pare que ballava a la colla Violetes Boa, com fins curat, ja devia estar en crisi, no? I d'aquí ja estava en crisi. Aquest senyor que ballava d'edat també estava en crisi. Ja fa anys estava en crisi, no el sardanista, o la sardana, eh? Allò de la sardana, la sardana està en crisi. Però bé, el que sí que mireu números i sí que hi ha un element que això és molt clar.
hi ha un cert de ballada de la sardana dansa. Això és, en fi, això que el president deia llavors, que pots entendre, eh? Hi ha tants de plats, ara va tot una fervorosa cistella de plats, hi ha els mateixos plats que fa no sé quan, i els colpats, no sé què. Però hi ha elements de símptoma que dius, ui, que anem malament. Eh? Codes de sardanes del 2000, estadísticament parlant, eh? Perquè les estigues cap aquí, han perdut el 50% d'efectiu. Del 2000, que ja n'havien perdut abans, eh? Sí, eh? 50% d'efectiu, per tant. Comptats, eh? No cal, no invento, eh? Jo recordo un reconegut dirigent sardanista que fa uns quants anys que no era polític, va ser polític, va tornar a ser polític, que fa un 15 anys així, que em va dir, ui, la sardana, d'aquí 15 anys, haurà de ser per aquí. Això ja deu fer 20 o 20, eh? Això era molt ben considerat, eh? President de la Federació Sardanista. El que hem demostrat és, sobretot, la Copla, que tenim un bon representant, però estem bé, músics, intèrprets, compositors. Jo diria que estem molt bé, més que bé, un futur absolutament garantit. I músics joves també, que estan en les costes. No, no, ja fa anys i això no hi ha pas cap mena de problema. Constructors, van dir, on hi cal considerar-ho, que encara un poquet, no? Per la sardana, dansa, aquesta sí que em fa patir. No? Aquests anys, i tant, si encara hi havia un cert
eufòria postdemocràtica o democràtica dels inicis de la democràcia encara, encara. Això serà diluint com terrors de sucre. Eh? O sigui, es va fer el programa de Cristo Lluità i manifestacions allà baix de Sant Just, no? Aquella manifestació famosa Sant Just. Eh? I tal, i vam batallar, vam fer el programa que es deia Sardana. Després es va reconvertir en una cosa que es deia Nídia. Vale, aquí vam abocar una miqueta d'aigua, després es va dir que... La Sonora. La Sonora, i després... Que més ha desaparegut la Sonora. I que més ha desaparegut la Sonora. O sigui, de Nídia a la Sonora, encara potser m'ha dit. I ara es diu, no, una altra cosa. Exacte. I ara ja no hi ha ni l'aigua ni el vell qualitat. Podria fer una mica, una petita presentació, no pel fet que sabíeu el que faig, sinó per justificar el contingut del que us explicaré després. Diria que fa més de 60 anys que estic en el món sardanista. Els meus pares em van ensenyar a ballar sardanes quan tenia 12 anys, em portaven a les ballades, jo creia les ballades que hi havia els diumenges als matins, tots els barris, fa dos anys, 40 i tants. I mentrestant jo, quan era petit, jugava amb els altres nens, que estaven com jo, i quan vaig ser més gran vaig interessar-me per la dansa i vaig com els meus pares mateixos me'n van ensenyar. I així vaig començar a ballar també participativament. Després vaig aprenent a portar i a repartir i aquestes coses. I així, vaig començar la meva trajectòria sardanista. Han acabat al cap d'uns anys, vaig entrar a formar part de la colla de Violetes del Bosc, colla sardanista, en la qual hi he estat molts anys, o 30, i allà, evidentment, ha sigut un període en el qual he pogut aprendre moltíssim en molts dels aspectes sardanistes que considero interessants. No? Aleshores, en tot aquest temps, doncs, a part de ballar i treballar sardanes, doncs, també he participat en l'organització d'actes sardanistes, de concerts, de ballades, de plecs, he fet cursets d'ensenyament i tinc una vintena o una mica més de sardanes compostes, moltes de les quals premiades. Actuo també de jurat en concursos de composició musical. En fi, faig sardanes, seminaris com aquest, com pot ser aquest que estem fent avui aquí. Com us deia, doncs és una trajectòria ampla que em permet veure, envisionar la sardana des de diversos aspectes. Per qual cosa, potser, sense ànims de presumpció, em dona una visió ampla del que és la sardana i la seva situació. Bé, tot això ve a compte perquè, ara us diré, allò que va esdevenir-se, tal com diuen els programes, l'any 2008, quan Sant Climent, em va proposar de fer la lliçó magistral en els seus actes de proclamació de la ciutat d'Ovilla. Aleshores, per fer aquesta lliçó magistral vaig fer una reflexió profunda sobre tot això que ha estat el meu procés sardanista i d'aquesta reflexió van sortir una sèrie de conclusions que són les que ara us exposaré. Penso que tot això, si tot i que han passat ja uns anys, continua sent vàlid en molts aspectes. Potser em dieu això està superat, això està passat, o en fi, cadascú té, evidentment, la seva capacitat i la seva possibilitat d'apreciar o de dir que és vàlid que no és vàlid. Jo diria, mireu, sóc una persona positiva, m'agrada tocar la cosa a terra. No acostumo a fer volar coloms, però tampoc em queixo, tant no cal. Intentar veure les coses tal com realment són, doncs és d'alguna manera és una virtut que permet opinar d'una manera bastant concreta, no? I aleshores, podria dir, mireu, el nostre viure de cada dia, la nostra vida, fa que anem acumulant experiències. Unes experiències que, sense que ens n'adonem, van fer que a poc vagi variant la nostra percepció de les coses que ens envolten. Passa sempre això, no s'atura mai aquest procés. Mentre vivim, anem fent aquest procés que és, en definitiva, un camí evolutiu.
Aquestes experiències que anem vivint moltes vegades ens porten a situacions que de les quals no en som conscients. Però els prejudicis continuen donant-se en tots els àmbits de la nostra vida i també, per tant, de la nostra manera que desenvolupem els nostres organismes. Suposo que si sou oficials de la ciutadana no us sabríeu que us diguem sardanistes, no? Tal com us hem anat, evidentment, som sardanistes. Tot i que no siguem només sardanistes, com deia ja, no? Podem ser moltes més coses, no? Som sardanistes pel que fa a la sardana, però podem ser coses evidentment. Doncs dintre del nostre sardanisme, si us observeu una mica, podreu veure que la vostra forma actual d'entendre i de ballar, fins i tot la sardana, ha variat amb el temps. No és igual que era fa 20, 30, 50 anys enrere. Si observeu, us n'adonareu d'això. Tampoc és igual exactament la manera en què enteneu el concepte de sardana si el món sardanista. Tot això varia. Han variat gustos, conceptes i seguirem variant amb el pas del temps. D'ara endavant. Tot això per descomptat ens afecta. Ens ha d'afectar perquè forma part de la nostra vida. Això és un procés evolutiu, com us deia abans. I tot això, en definitiva, va fent que a nosaltres progressi un canvi progressiu cap a un estat que cada vegada és millor, perquè ens va transformant i d'alguna manera ens progressi lentament cap a, cap a una perfecció teòrica, podríem dir. Sabem que la perfecció total és molt difícil, no? Però sí que ens pot servir de mirar per marcar-nos un camí. I justament, és un camí el que experimenta cada una de les nostres evolucions, perquè anem passant per diferents etapes que podrem reconèixer fàcilment ara quan us ho explico. Jo també he passat per tot això i experimento aquest canvi constant i aquestes etapes que formen part d'aquest camí sardanista, aquest camí evolutiu, casualment, o no, qui sap, potser la casualitat no existeix, són 10. I formen, podríem dir, un decàleg. 10 passos, 10 punts, 10 objectius, 10 aspectes, 10 conceptes, 10 virtuts, 10 és com vulgueu, cadascú els podeu anomenar com vulgueu, que fan que tinguem una visió molt ampla de la sardana des del nostre propi camí, passant pel nostre propi camí. Cada un d'aquestes lleis d'aquest decàleg és motivadora per ell mateix. Són etapes doncs, que defineixen el nostre sardanisme i també, per què no, les virtuts i característiques del que és la nostra dansa. Jo entenc que, almenys en el meu cas, vaig entrar en el món sardanista per el primer d'aquests conceptes, per la diversió, per la farsa, com hem parlat també. És el que primer em va moure amb ballar sardanes. Ballar sardanes és divertit, ho passa bé, i com que pot ser punts variats, pots saltar, pots moure't, vas per tota la geografia seguint les sardanes que fan a tot arreu. Tens un mitjà ample i un mitjà excel·lent d'esbarjo que ofereix grans possibilitats. Fixeu-vos que només considerar la sardana com un esbarjo ja tindria motius per sortir de casa. Però no s'acabi, si hi ha moltes més coses que podem fer. Si després de l'esbarjo seguim ballant sardanes, descobrim coses noves, com és, per exemple, la relació. Quan participem en una activitat que és col·lectiva com aquesta, amb altra gent que és igual que tu, gaudeix ballant les sardanes, t'adones que la sardana et permet millorar la teva relació amb l'aspecte social, que t'agrada que et fa conèixer gent, pots fer nous amics, amb els quals compartir aquesta visió. Si et costa relacionar-te, evidentment tens un bon element per treballar aquest aspecte teu. A vegades ens resulta difícil, no? Som tancats, ens costa donar-nos un mica i obrir-nos als altres. Segur que ja hem passat tots per aquest aspecte, ni ens adonarem. Si seguim amb ballant sardanes, ens trobarem amb que la sardana, com a dansa, és un bon exercici físic. Un exercici físic és útil per totes les edats, per totes les condicions. Quan ets jove resulta un bon complement per qualsevol activitat esportiva que puguis fer. I a la mesura en què et fas gran, vas trobant en aquesta dansa, en continuant fent aquesta dansa,
La millor manera de mantenir-te en forma amb un exercici que fa treballar sobretot les cames i els braços, però també el cos, perquè cal mantenir una postura elevada, digna. Un exercici que, a més, exigeix respirar correctament per tal de no cansar-te tant i et fa, per tant, agafar fons. I encara més, si balles sardanes amb una colla de competició, aleshores és exactament el mateix que fer que practiquem el tema en aquest punt de la competició. Tenim encara més aspectes que anirem trobant si seguim ballant. Un dels aspectes que segueix a continuació és, hem parlat de ball, parlem ara de l'altre aspecte important de la sardana, que és la música. Gaudir de la música amb audicions i concerts. Anar descobrint poc a poc la gran varietat de formes i estils musicals que els compositors han anat plasmant en la seva obra i ampliar d'aquesta manera els nostres propis coneixements musicals. Jo, a més, tinc la sort de poder gaudir també de la música en l'aspecte de composició, la qual cosa em dona una visió també una mica diferent, no? Compondre sardanes em permet expressar el meu propi sentiment i tot allò que vull transmetre d'una manera directa. Realment és fascinant poder utilitzar les possibilitats de cada un dels instruments de la cobla i combinar-los degudament a la recerca d'uns sons, d'unes melodies, uns matisos concrets que expliquin el teu sentit. Això ho honra realment molt, fins i tot moltes vegades més que la pròpia dansa activa. La qual cosa fa que dintre de teu tot plegat s'enriqueixi encara una mica més. L'aspecte musical, doncs, és un aspecte també important i que tots anirem arribant. Tard o d'hora hi anireu arribant, si és que no hi heu arribat, com us diria vosaltres, segurament que hi heu arribat. Tenim encara més coses. Anant una mica més endavant en aquest camí evolutiu, podríem trobar-nos amb què la sardana ens porta a una certa expressió de misticisme. No és una dansa que va cap a terra, poden ser les danses africanes. És una dansa que mira la rellaça com volem pujar cap al cel. Per tant, té un aspecte misteriós que comporta intrínsecament una càrrega considerable de religiositat. Sacerdots els diríem d'un culte, diu el poeta, quan defineix els balladors de sardanes. Aquesta és la força mística que transmeten. Els balladors, quan es posen a ballar sardana, amb totes les seves qualitats i virtuts. En aquest cas, quan la sardana es balla així com cal, en ella es dona una unió important de les nostres parts interna i externa. La nostra part més espiritual, les nostres parts més físiques, més materials, s'uneixen a la sardana. I és així com aconseguim un equilibri. Moltes vegades segurament que hi hauríeu arribat. Ballant sardana et sents infinitament bé. Tot està bé, tot està en ordre, tot està al seu lloc. És perquè has arribat a tenir aquest equilibri, fluït d'aquest camí evolutiu que vas fent. I, finalment, tinc encara un desè aspecte que ens mena ja cap a un aspecte més global que l'anomenaria universalitat. És com ara el resum de tots els apartats anteriors. Quan balles cercant aquesta perfecció, arribes a un punt i això, deixeu-vos dir que després ho comentem, si voleu, arribes a un punt en el qual els braços, ballant sardanes, ja no pesen. Les cames no es cansen. El cos es torna subtil, gairebé etèric. Es dona una unió total entre el teu cos i el teu espírit amb la música. De tal manera que ja no ets tu qui balla sardanes, sinó que és la sardana que s'expressa a través teu. La música, podríem dir, quasi que sents que surt per la teva pell. I tot i anant agafat amb les mans amigues que formen la rotllana amb tu, sents que tu i ells, tots plegats, gairebé podríeu volar. I et sents, per tant, totalment unit amb l'espai infinit. És d'aquesta manera com la sardana arriba a trobar aquest sentit al final de la universalitat, de ser allò que engloba tot el que podem englobar en aquest món en què estem. Bé, són, fins aquí, diu, són 10 aspectes
que marquen un camí, potser, no sé, no és que hagi buscat unes paraules boniques i poètiques per explicar això, ni molt menys, sinó que he explicat tal com ho sento, tal com ho he sentit, tal com ho he experimentat. Si en cas us va bé fer de cada, doncs podeu fer-ho servir, evidentment. Si no us va bé, segur que dintre vostre trobareu la vostra pròpia de cada. Adopteu-lo sense referir. Per què et pot servir tot això? Doncs mireu, moltes vegades parlem de les sardanes. Parlem i quan hem d'explicar les altres característiques, virtuts, conceptes, quan hem de dir als nostres joves que vinguin a ballar de sardanes amb nosaltres, no tenim a vegades arguments suficients per explicar-los. Potser si us expliquem una trajectòria, un camí que ells poden trobar, ens puguin fer costat i d'aquesta manera els podem convèncer que la sardana és alguna més que una simple dansa de carrer. En ella hi podem trobar moltes altres coses diferents, molt més elevades, i que tampoc és exclusiu de que puguem fer altres activitats, evidentment. Puc citar, finalment, un poeta, una poeta, el Salvador Espriu, que en el seu missatge en el món sardanista, quan es va proclamar Tarragona com a ciutat pobilla, ara fa més de 40 anys, va dir textualment, referint-se a la sardana, en ballar-la, en contemplar-la o en escoltar-la, tres aspectes diferents, hem de procurar d'aprendre i de no oblidar que tot hora ens hem de mantenir, tal com ella ens ho demana, en la mesura i en l'equilibri, en la comprensió i en el diàleg, en el tacte ordenador, en la ironia civilitzada, en una gràcia serena, en la lluita contra tot allò que sigui barroer i xarró. La sardana ens indica imperativament el nostre deure de no renunciar en cap circumstància al nostre propi respecte i a la nostra dignitat, de seguir els amples però difícils camins de la democràcia, de treballar sense repòs per aconseguir la llibertat autèntica, reflexiva, merescuda i plena. Una bona reflexió, fa 40 anys que es va fer, és plenament actual, totalment actual. I amb ella, doncs, m'agradaria acabar aquesta xerrada demanant-vos, doncs, això, si considereu que és interessant tot això que us he explicat, que us ho feu vostre, tranquil·lament, i que ho difongueu. El beneficiat en serà, en definitiva, la nostra dansa estimada, que és la xerrada. Vista la xerrada. I la personalitat també és un símbol de la nostra cultura, un patrimoni cultural que entre tots doncs, hem de cuidar, perquè si no nosaltres no farà ningú, no, això de, no que deia ell, perquè si no ens veiem les castellers nosaltres de forma no ens ho farà ningú. Però també destacaria altres valors potser més objectius, al meu parer, dos valors que serien quan més personals potser és que la sardana, com també ells dos han dit, crea un sentiment, un vincle de família, es crea una comunitat sardanista amb tota la gent que s'hi dedica i que estima la sardana, i això també és important també destacar. I d'altra banda és que la sardana és una tradició familiar que no oblidem que es transmet de generació en generació i és algú també molt important i que és inclús també de l'escut, no? En Joan també ens ho deia que ahir, o en Jaume, no sé, ens tots, no? Que és com entranyable, és entranyable que una tradició com aquesta passi d'avis a, no? D'avis a pares i de pares, exacte, sí. Exacte, vull dir que vagi passant de generació en generació i que sigui doncs una cosa molt innata, no? Molt, molt natural, bàsicament que es dona a s'inculqui des de la infantesa, des de l'adolescència i que vagi, bueno, que sigui doncs algú que no sigui una cosa imposada, sinó que es visqui doncs, des de ben petit com algú molt, molt natural, no? I en Jaume Nonell també recalcava el tema, no? De que la sardana doncs, fos una eina pedagògica, doncs la veritat és que jo realment estic realment a favor d'això, maneres per poder treure també el jovent també a la sardana, en el món jovenista, inculcant-la també des de doncs, això,
això, des de les etapes més des de la infantesa, des de l'adolescència, i una bona manera, doncs, hauria d'estar incorporada també des de l'escola. Vull dir que no sigui una cosa que te l'hagin d'imposar, sinó que tu la visquis amb tota naturalitat i des de l'empatia, no? I en aquest cas, doncs, també estaria també molt a favor del que deia en Jaume Monell. I bàsicament aquests dos, aquests dos valors subjectius que dèiem, que és això, la família urbanista que es crea, que és molta, la que la gent que s'hi dedica, i també doncs, aquesta tradició familiar també que es transmet també de generació en generació i que esperem que gràcies a això doncs, tampoc no es vagi tampoc no perdent no, aquesta tradició i que continuï també a 200 viva com fins ara ho està sent. Perquè tot i que dèiem una miqueta de que està en crisi, la sardana i que també sortia el tema aquest, pot ser que hi estigui un 3 metres, no puc negar-ho, però sí que jo no sé si estan d'acord els meus companys, també diria que des de fa un temps fins aquí, jo penso que s'ha notat un gran increment en el nombre d'actes sardanistes i sobretot el que destacaria jo és un increment en la qualitat artística i musical també d'aquests actes sardanistes. No sé si també en aquest sentit això també seria de reivindicar. I també una miqueta en Joan ens ha en context històric el tema de la sardana, però sí que m'agradaria més apuntar el tema de que sempre diem que els joves no estan potser del tot implicats no, en el món de la sardana com hauria de ser. Sí que és veritat que això doncs, entrarà un altre debat en com podem modernitzar o com podem innovar la sardana, això seria un altre potser de debat, però sí que m'agradaria llençar potser trencar una llança a favor dels més joves en el sentit que sí que hi ha un bon grup de músics joves que es dedica bàsicament doncs, a l'escop de sardanistes i que precisament als 70 és quan neixen no? Les primeres cobles juvenils. Exacte, doncs als 76 és quan ja doncs, bàsicament com a aquest punt també com a únic representant així més jove de taula doncs que m'agradaria llançar a favor dels més joves també que també hi ha joves i que també s'hi dediquen també doncs, a la sardana. I bueno, en principi, o després en tot cas ja li quedaria més coses, però ho deixaria, però no sé qui m'ho acaba. Jo he dit una cosa, que ho he dit abans, que té el tema de la pedagogia, a l'escola, que té tot aquest sèrie de valors que ha explicat en Joan, a l'hora de l'escola, aquí ho vas a jugar i fas exercici físic, mental, de càlcul, de treball en grup, etcètera, ho té tot, no? Quan estem pensant, això pensava en la sardana, sí? Però és que hi ha la part de la música. I aquí també sembla que anem a contracorrent, no? Un país a contracorrent, quan els músics, hi ha en Jaume per aquí, no? Les escoles que ja no són de música, sinó les escoles normals, doncs s'ha fet, doncs, jo vaig llegir l'altre dia un article, de lo mal que ha fet a les escoles la flauta aquesta de plàstic, la flauta dolça de plàstic, no? Vinga. Jo diria, a un altre país més, que no fos tant que sembla que vulguem enterrar-ho nostre, no? La gent tindria uns flabiols, senzills, si tu vols, que no podrien ser de clau, que n'hi ha, que en sants, que estiguin a construir amb motius, no? Unes gralles. I ara, estem al 2014, quan fa? Hi ha un cerebro que fa una cosa que diu tiplets i tablets, no? Que són uns tiplets més reduïts, més senzills, perquè els veïns puguin aprendre tot el tiple. I que els tipus, sobretot els tornes, potser no tant, estan ben obrats, els tipus són tenen una força, sonoritat força agradable, no? Doncs, collons, per què m'ha flauta de plàstic? Un altre país potser promocionaríem flabiols, tibles, tenores, gralles, que és autènticament nostre, no? I la formació musical aniria potser d'una manera. A l'any 76 que deia, que es va fundar la Júlia de Sabadell, va ser, el que he dit jo abans, una iniciativa dels sardanistes. Els sardanistes, les entitats de sardanes, que van veure que les pobles es morien, i bueno, la gent de Sabadell i tal, van crear l'Escola de Pobla de Sabadell i a partir d'aquí hi va haver una eclosió terrible, no? De músics joves de pobles.
Sí, Blanes. I els de Blanes, però Blanes que existien ja prèvim. Tenien una altra filosofia que l'escola va de però realment aquí va després crear un moment de poble juvenil, realment va ser l'escola de poble juvenil, no? I en Jaume, que aquella època era jovenet també, estava, és dels, d'aquella raça que estava entre mig dels grans divos dels anys 40, 50, 60 i els quatre que joves, no? Que d'aquell moment que tocaven la tarona, que eren el Jordi Lleó, el Jaume Vilar, el Jaume, el Francesc Alí, rares avis. En aquell moment, que estudiéssim la tenora, eren quatre. Eren quatre. En Milà, en Gispert, en Roca i en Roca, sí, sí. Llavors va començar la Diputació de Girona. Sí, va ser ja. Però no era avis. Jo, esclar, jo no vinc ni de músics ni res. No em va parar que volia estudiar la tenora. També és cert que al costat de casa vivia un senyor que es deia Joaquim Godo, o sigui, dels fundadors de la Copa d'Oro, que tocava el fiscorn, en un deixeble de Pau Guaita, de Castelló d'Empúries, i us en el poder, i això em va... Però jo no era el fiscorn, no la tenora. Sí, sí, has tingut treballat amb el temps, no? A la classe de música de l'escola, amb 8-10 de tall, tinguessis un tiplat on tarda, on flagava una tarda... Esclar, jo vaig començar a fer que tenia 17, uns 17 anys, o així, però, bueno, és que d'aquí podia anar-hi un problema, penso. O sigui, per exemple, si fos el Flaviol, Flaviol, sense ser, o sigui, tal, saben que hi ha algun moviment que va sortir per ser... Sí, sí, ha sortit, ha sortit. Ha sortit, el Flaviol, comptes a la flota, està molt bé. Però, esclar, quan entres al món de la doble canya, hi ha instruments, esclar, llavors el que els ha d'ensenyar ja ha de ser una mica especialista en allò. Perquè, esclar, poden sortir molts problemes. O sigui, un grup per ser, eh? Tens la canalla. La canalla és una doble canya. Sí, però avui n'ensenyen a les escoles. Aquest és un problema. A veure, jo hi vull dir, jo, per exemple, jo de pedagogia n'hi feia molt poc, no és el meu. Però sí que he donat classes de tenora amb dues persones que venien del món de la granja i la feina que hi havia per... I sabien del món de la granja, sabien treure... O sigui, ho feien bé, ja, vull dir, no era... Però al moment de passar-los a la tenora o així, hi havia... Tenien molts problemes de força que donaven, de massa força que donaven, de tota una sèrie de coses que... Clar, penso, no sé, un docent. És que la normalització, o sigui, és un tema que estem a l'ocupació de tots, la normalització dels estudis i l'oficialització dels estudis d'instruments de cobla, bàsicament Flaviol, Tipo, Torre, Ficó, bàsicament, quants anys ha trigat? Quants anys ha trigat en aquest moment? Quants anys? És que amb un altre lloc no passa això. Hauríem de tenir un primer de dos. Aquí, bueno, lluitant, gent com en Jaume Vilar, com en Jordi Lleó, el Gispert de la Diputació, i veure quants anys lluitant perquè els instruments de cobla fossin oficials. Quants anys? Quantes subvencions o quantes ajudes tenen en tingut el Miquel Puigdedéu, que està aquí a Mataró, constructor d'instruments? Quantes ajudes ha tingut oficial el Miquel? Zero. Zero o menys zero, no? Que ell va deixar uns calés que no l'ha detectat. En un altre lloc hi hauria promoció d'això. Els seus constructors d'instruments tindrien taller, tindrien materials, tindrien ajudes... I es fa a base de la bona voluntat de gent com en Miquel, com en Xerina... La bona voluntat. Escoltaria menys un tipus de cosa. Que hi ha, ho penso dir dues vegades, les meves paraules, i a més coincidim plenament amb si vols jugar, però nosaltres som amb moltes vegades amb els pobles, ell sempre hi ha, i està a tot arreu. Imagina't dues altres comandes, no? A tot arreu. Bé, en primer lloc, agrair una vegada més a l'Associació Pere Mas, aquí a Casa de les Manines, per aquesta feina continuada de fer aquestes setmanes, aquestes parades setmanes, el Marell, que és un lluitador. Agraeix d'una altra vegada la confiança que sempre va passar a mi. I, evidentment, agraeix als altres ponents per
el seu tipus de valor o la seva pròpia escala de valors. Llavors, clar, dir que la sardana té uns valors i no en té uns altres, doncs és molt arriscat. I parlar també d'uns valors molt determinats també és arriscat, perquè la visió que cadascú de nosaltres té de la sardana no es pot variar. Evidentment, la Cristina, la seva edat, o la visió que té la sardana, és molt diferent segurament que la meva, i no és perquè sigui més gran, però segur que el planta. Quan jo hem compartit, hem convertit carrer perquè hem estat vivint al mateix carrer, ara no es veia, i després ens vam coincidir amb la mateixa colla, ballant amb la mateixa colla. Jo vam coincidir amb el meu germà, o sigui, amb l'entesa amb el mateix carrer, ballant amb la mateixa colla. Llavors ja, evidentment, també hem convertit molts concursos de fa uns anys. En fi, jo la veritat és que quan vaig suggerir la idea de possibilitat que el Jaume no hi vingués aquí, per parlar d'això. Sabia que ell parlaria des d'un punt de vista que és una història. No sé si us heu donat compte, però en 20 minuts ha sigut una exposició històrica de la Vila Sardana, meravellosa, que ha sigut molt concreta, molt concisa, i que dona una idea del que en realitat ha passat en aquests 160 anys de vida de la Sardana d'Arca per una ocasió. I el Joan, també, jo li coneixia aquesta visió magistral que va sorprendre el seu dia de 2008 a Sant Climent, que va sorprendre perquè en aquell moment jo feia poc temps que havia entrat a la Federació Sardanista. Em sembla que era el primer any o el segon any que la Federació Sardanista s'havia fet càrrec de tema Ciutat Pobilla, i encara estava així una cosa que no sabíem que si havien de continuar o no havien de continuar. I precisament per fugir d'aquests valors que dona que si el tema de Ciutat Pobilla no hi va ser anatomisme que era. Doncs amb aquest dilema que teníem, doncs va sortir en Joan Josep a Sant Climent amb aquesta lliçó magistral que a mi la veritat em va deixar parat. Em va deixar parat perquè, clar, quan sentim la part de la sardana sempre parlem de la seva germanó, de la integració, de la unió, l'amistat, sempre hem parlat d'això. I clar, que sortís en Joan Josep i que comencés a parlar d'aquesta part i aquesta visió diferent. Jo dic que si millor i pitjor, ho farem. Em va sortir. I per això, doncs, quan anem a dir, hem de parlar amb la Sant Joan, hem de rescatar la lliçó magistral de les comunitats. Perquè han passat uns quants anys, encara continua sent valor. Jo diria que encara no se'n té aquest valor, sinó encara en té més. En té més perquè tenim més necessitat de tot això. Tenim més necessitat d'expandir i de difondre realment aquesta practicitat, diria jo, de la sardana. Però clar, diu la sardana, no, la sardana fa de llengua, la sardana és una cosa de la vella, una cosa antiga, una cosa no sé què, però en canvi no som capaços d'explicar totes les avantatges, tot el positiu que la sardana pot aportar a la societat actual. I és veritat, el que passa que a vegades, com bons catalans, ni nosaltres mateixos ens ho creiem. I així és el que passa. I això és el que ha passat en aquests 160 anys, amb la sardana concretament, ja no parlem en política, però amb la sardana, en aquests 160 anys, ha passat realment això. Cadascú, en certa època, ja anava posant la seva capa de guix o la seva pintura, adornant a la seva manera, i de vegades teníem uns conceptes de sardana totalment diferents dels mitjans. La sardana, ja m'ho dic, va néixer com una dansa pura i simplement un gaudi, un oci. Que potser no hi havia gaires ocis més en aquell moment, és cert. Però això jo penso que és el que hem de tornar, hem de despullar la sardana de tots els ismes, de totes les polítiques, de totes les referències. Per què? Perquè la sardana és una dansa. La dansa acompanyada d'una música. I dona la casualitat que tant la dansa i la música, que evidentment no van portar les cadets amb polles, que evidentment no venen dels deus del Nil, vull dir que és una dansa que ha sortit del poble, que ha sigut una evolució de contrapassa, de contrapassa, de contrapassa, etcètera, i més a ser on acabarem. Això és una dansa, i hem de treure totes les dansa. Hem de treballar sardanes perquè ens agrada, hem de treballar sardanes perquè ens disfrutem, hem de treballar sardanes perquè veiem
que forma part de la nostra cultura musical, i sobretot que hem de defensar a Sardà, per què? Perquè independentment de la característica o la visió que cadascú tingui del país, o de la seva vida política, o de la seva vida social, la sardana és catalana. Són una dansa i una música catalana. Només és per això. Només es ballen a Catalunya. Només per això, només per això, hauria de ser un motiu per a totes les administracions, per a totes les entitats, doncs no dic que la difongui, però si com a mínim hauríem de posar tots els mitjans perquè la sardana es mantingués, i no se'n mantingués i no es difongués. Això és un sol valor que jo no hauria de dir amb tot això. La sardana és catalana. Rellegint diaris i rellegint, ara que ho faig, he trobat un escrit de Santiago Rossinyol, que és molt divertit. Diu, si em permeteu, ho llegeixo. Diu, el minuet era un ball que s'havia de cerimoniar, per no dir ballar, a les sanes. Calia ballar-lo amb perruca blanca. Calia fer més salutacions que passos. El vals volia voluptuositat, arrencades de cornetí, afectades de ballador i redocaps i voltes de cervell. Els balls moderns i americans, vinguts de Nord-Amèrica, han hagut de passar amb aquella vincladissa de cames i aquell avalotament de braços que en lloc d'un ball sembla un exercici. I en lloc de tot això, la sardana és l'esperit del nostre poble, és democràtica però que tots hi caben, és sortidorera i alegre i és, fins per moments, avaltada i sempre en un ell. Trontollen les cames però no es perd el cap. Salta i es saltironeja, però es passa en compte. El sardanista pot desejar, saltironar, exaltar-se sense perdre l'enteniment. El cor li rebot per dintre, però va comptant les batallades. És una campana, un rotxe portat en teoria. Això va escriure en Santiago Rossinyol. I acabava dient que tot això fa que la sardana sigui ben nostra, sigui criada a casa. I quan ho fa anys que és fora de casa, lluny de la terra, enllà de Catalunya, i la sent tocar, també compta, però el que compta són les hores per tornar. És curiós. Estem parlant de pertinença. No estem parlant de si la sardana és més de dretes, d'esquerres, moderna, antiga. No, no estem parlant que la sardana és catalana. I per això podria ser un símbol. Un símbol, però un símbol polític, un símbol d'identitat. Com ho veus, de fet, com tenim la nostra llengua, tenim la nostra dansa i la sardana, i tenim la nostra música i la nostra música. I tornant a el que deia la Cristina, al tema de la joventut, o la paranda de la joventut, recordar que l'any 30, en Joan Noguera, que era president de la Lliga, sardanista, Lliga sardanista, Lliga catalana, Lliga sardanista, que com ha dit un primer intent que va haver-hi de creació de la Federació Sardanista, doncs ja va dir de que hi havia un gran perill de que la sardana, de la pervivència de la sardana, perquè les ballades que es feien en aquella època, l'any 30, no hi havia joves. L'any 30 hi havia estat en un temps. Jo suposo que la gent d'aquella època té molt sàpiga de poc. El qual vol dir que tota la gent que està ballant actualment són posteriors a aquella època. Vol dir que hi ha una regeneració. El que hem de comptar, el que hem de vetllar nosaltres, és que aquesta regeneració que possiblement el país estigui com aquest aquí de l'Índia, és que la gent tornava a la sardana a l'hora dels 40 i pico o 50 anys, ara dia hauria d'estar tornant a 60, als 14 i 69. Això és el que és el país que potser. Però tampoc ens hem de preocupar massa. Això de que la sardana, 3 dies comptats, penso que no és cert. I bé, no vull agradar massa, perquè em sembla que pot ser que i més aviat seria interessant que vosaltres, que no sigui igual que aclarim algun tema. Que algú té una pregunta per fer, que ara és una... A veure, jo he pensat el tema del futur de la sardana i de cara a la joventut i els nanos.
A veure, penso que passa per la joventut i passa per les escoles. Exactament, desconec, eh? Encara que desconec exactament com es fa per intentar treure la motivació dels nanos de cara a possibles balladors futurs. Però jo he pensat, i ho he comentat, la possibilitat, que això avui en dia els nanos són molt competitius, la possibilitat de la competència entre escoles, per exemple. Igual que nosaltres fèiem competència entre colles. Doncs una mica que sigui la competència entre escoles, com es fa amb el futbol, perquè el dia de demà doncs, pugui haver-hi més al·licients. Bé, no sé si això té resposta. És un pensament. Sí, però això passa per tot arreu. En el moment de l'escola, en l'aspecte avança, que en té, avança, que té tot un gravat d'ingredients. Quan parlem d'avança hi ha moltes coses picades a dintre. Moviments corporals, coordinació del cos, mental, esquerra, dreta, comptar, repartir, matemàtica, pura per allà dintre, tal, que té això. I l'aspecte música, que doncs, per prendre una falta de plàstic, doncs, una tauleta, un tiplet, i que escolti una copa de tant. No? S'ha de fer, ho fa, es fa, de manera puntual. Segur que ens hem anat algun dia a una escola a ensenyar el fenomen, no? Però, allò, un aspecte, un dia, no. Que aquesta, la sardana, o la cobla, els instruments de cobla, el ballar, només fa una mica més de tot el grup educatiu, dels currículums educatius, no? Però no en l'aspecte aquest que ho voldria alguns, que és el que ens sembla dintre, que només podien veure aquest xat xerrat, era, a la, sí, cada dia no, però els llibres de text, les il·lustracions, els exemples de música, tot, que es, allò estigués present. Eh? Aquest element sardana, sigui dansada, comptada, tal, estigués present. A dintre de l'escola, després hi ha la classe específica de comptar a partir i tot això. Però ja que estigués present dintre de l'escola. I que quan una persona li expliqui o senti, vagi un dia pel carrer i senti una copla i tal, ah, sí, ah, sí, l'altre dia teníem el llibre de text de no sé què, que hi havia una copla i el mestre ens va explicar i ens va ensenyar un PowerPoint, que un PowerPoint, un videotap i tal, que hi havia un senyor que tocava, era el veig aquí, que això fos normal, no? Una cosa absolutament normal, no? Aquest és el repte que crec que hem de tenir. Després ja vindran els guistes, els antagonistes, després, però si no sé que vaig per aquí, això que propones té mala pinta. També, que està bé, eh? O sigui, tu, en tota la... el planet i la col·lectivitat educativa, el que són els mestres, si no, aquests no són els que hi creuen, els que pensen que això pot aportar, que hi ha alguns que ho fan, eh? O d'altres que això ho ignoren. I el mestre li pregunta el que és Mataró, un tema, o curiositat, i em miren amb una cara de zombi, i això passa. Un exemple que tenim, anem a parlar de l'escola de juvenils o infantils, hi ha dues escoles aquí a Catalunya que l'Institut de Cobla i el de Banca estan incorporats a l'ensenyament, que són el Col·legi Santa Maria de Blanes i el Pare Banyat de Reus, curiosament, del mateix ordre, i curiosament iniciats els dos col·legis per la mateixa persona. Però clar, fora d'aquí, n'hi ha que anar bé, perquè ja han sortit unes pedreres de músics bestial, brutal, diria jo, que pràcticament les cobles avui en dia, la seva majoria estan vivint dels alumnes, no sé si han sortit d'aquests dos centres. I després ja nosaltres, a la Bisbal, etc. No? Però bàsicament són aquests dos. Però mira que és una prova que s'ha fet, que ja fa molts anys que s'està fent i que funciona, i que a més funciona molt bé, inclús a nivell pedagògic, educatiu, etcètera, i això ni l'administració, ni cap altre col·legi, ni cap ordre religiós, ni cap altre centre ho ha evitat.
I és un exemple a imitar. Jo parlava concretament de la dansa. És el mateix. Vull dir que falta la voluntat dintre de la vida educativa, del món educatiu. Si m'hi permet, agrair-vos aquesta gran estona que estem passant. Segona, que ha estat un honor i és un honor poder-vos tenir aquí avui dia. I només tinc una pregunta que és, fa temps que m'inquieta. Sabem econòmicament, durant un any o així, el que els cavallers que belluga la sardana. Sabem exactament quina quantitat de persones, belluga la sardana? Ho sabem? A veure, el nostre... Gràcies. El nostre viu sobirana, que s'ha vingut a passar, és una cosa que li preocupava. Ho comentava. Inclús, jo diria que 15, dues setmanes abans de morir, em va trucar un dia perquè jo vaig fer un d'aquests articles que demanava la presa, que no es diuen, se'm va córrer a dir que en el món de sardana són 250.000 persones. I el president em va trucar i jo li dic, escolta, d'on t'estudia aquesta xifra? Però clar, és un tema que li preocupava. I li vaig explicar, mira, la Generalitat està intentant de quantificar algun sardanista, i el que sí que hem pogut fer ja és quantificar el tema dels aplecs, perquè ja és una cosa que ja fa molts anys que està ben organitzada, i això sí que es pot quantificar, també tenim de pressupostos, de cobres, de tal, d'assistència en zones també. Llavors, a partir d'aquí, doncs, s'estacolen una sèrie de dades i diuen, doncs, hi ha tantes activitats que es fan al cap d'any, tanta gent per aquí, tanta gent per allà. I clar, hem arribat a una xifra de primer, de pressupostos o de moviment econòmic, i l'altre de moviment de gent. I llavors doncs, nosaltres hem arribat, torno a dir, amb un estudi que ha de científic en un terreny, que és més estimatiu, a aquesta xifra de 250.000 persones que en un moment o altre doncs, practica o va deixar l'any. De la mateixa manera que hem arribat a una xifra de que el món sardanista va llogar en tot, comptant contractació del cobre, comptant muntatges tècnics, comptant tot, inclús desplaçaments de gent amunt i avall i inversions en hostalatges i tot això, estem parlant d'un moviment d'uns 10 milions d'euros anuals. Clar, a partir d'aquí, doncs, la Generalitat, algunes persones, no tot, algunes persones, degut a mantenir la Generalitat, doncs, estan mirant d'una altra manera aquest món sardanista i es permet negociar altres coses. Que, evidentment, són xifres que nosaltres no podem posar negre sobre blanc, per dir-ho vulgarment, però que sí que pensem que és una estimació que s'acosta bastant. Més enllà, és difícil. Sí que podem valorar els actes que es fan, però són els que tenim allà, afortunadament, amb aquesta base de l'Info Sardana, allà sabem tots els actes que es fan, classificats per categories d'actes, però a partir d'aquí, de res. Sí, a veure, sentim. Jo considero que els que sou aquí que reduïm el rival. Em hauria agradat molt poder encaixar una cadena de televisió i el mateix que s'ha expressat aquí aquí, poder veure les cases. El mateix que s'ha dit, les mateixes persones, però que fos una hora interdestiva, que fos una hora d'audiència, i poder entrar a ple doncs en un món que està a dret de ser una aleshores, el que s'ha portat aquí, potser que no és apte perquè estigui en un públic tan reduït. És perquè entri a la porta grossa la política. A veure, aquí hi ha la llibertat de poder dir que tenim un país realment que tothom té les mateixes llibertats de poder expressar i un tema com el que s'ha parlat i també dit i també expressat això que pugui arribar a la gent. Quants anys més haurem d'esperar? Quina cadena? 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 Sí, que estaríem molt bé parlades sobre la televisió. Abans, quan ho fem, que era convençudíssim, que ho dic era, perquè aquí ja tenia voluntat. Per als últims 25 anys, el tema comunicació, qui l'ha salvat són les ràdios locals i les televisions locals. I la premsa local. Però, convençudíssim, eh?
I a més això es pot demostrar-la, aplicar-la i tot el que vol. Els altres 20 mitjans, qui ens salva? El mitjà de comunicació és precisament ràdios, televisions i tal. I ara, el que passa que ara tenim una altra eina des de fa ja un gran part d'anys, que és internet. Internet ens està ajudant però una cosa brutal. El que passa que, clar, el que deia també el Sardà, que s'ha posat en un avançatge ja fa anys, però vam començar internet i a poc a poc. No? Internet i a poc a poc, però ara que estan entrant gent amb un altre impuls, o sigui, quan llegeixo ara que està sortint una app, no? Una app és el que és, no? És una aplicació per mòbil, no? Una aplicació per mòbil, que des del mòbil consultes amb 15 plats hi ha, o quina ballada hi ha el dia no sé quin, i qui es va ballant, dic, ara comencem a anar bé, però clar, ara, eh? I és més, com amb aquesta app, tu dius, estic aquí i vull ballar setmana. I et diu... El mòbil et marca, els llocs que tenen més a la vora, els facin setmana. I poses les coordinades, i com que hi ha les coordinades del GPS, et diu, llavors et porta i no et perds com passava abans, que anaves al plec, i no trobaves aquella plec ni per casualitat. Però ara anem bé. Bueno, que és tard, molt bé, i m'ha arribat quan ha arribat, no? Però ara comencem a anar bé, no? Ara comencem a anar bé, com que... I amb això que deies tu, no? La normalització, la cosa que fot idea, jo agafo la pena i miro, no sé què, tal... Ui, fa una pena per tot, vaig aquí, vaig allà... Ara comencem a anar bé. Però de fons, el que s'ha explicat i no m'ha dit que s'ha dit, això és bàsic, és màstic que tingui la gent que haurà estat fent unes preguntes que serà talment que vinguin a fer món, que fan entendre que no tenen ni més noció del que estem parlant avui. I això és perquè hi ha una manca de cultura, que és la nostra, la cara sembla ser que hem d'evolucionar tant, que hem d'aconseguir tantes metes i tantes coses, quan realment la base i el sentiment se l'han descuidat en això. L'altre, el tema aquest de la comunicació, que he vingut batallant molts anys, bé, comença a canviar, perquè lentament sempre, és que quan hem sigut els propis sardanistes, o la gent de les entitats, no? Que han volgut fer difusió, promoure i donar a conèixer les seves activitats, actes i tal, ho han fet amb una imatge que el receptor anònim li transmet una cosa precisament que a l'efecte contrari, no? El negatiu, no? Però on para aquesta gent amb això, no? O sigui, he vist cartells de plecs, he vist programes de plecs i... Ostres, i ara no fa gaire, no? El jutge, un programa de plecs. Ple de faltes d'ortografia. Faltes d'ortografia, que és una cosa absolutament més bàsica. I dius, hosti, el Sardanell, aquest no l'ha res, i està ple de faltes d'ortografia. Ja comencem per les faltes d'ortografia. No exactament sempre és el problema de la imprenta. Perquè diria en aquest cas on era el problema. Els títols equivocats. Llavors, els dissenys dels programes. És el dissenyador, això. No hi ha, avui dia, dissenyadors i fan unes meravelles de muntatges que et fan uns audiovisuals, presentem amb audiovisuals que hi ha gent amb uns anys que avui amb les eines de cometes semiprofessionals, no? Es fan biografia. He vist ara muntatges amb vídeos, la Carmeta, una Carme, que té molta grava, no? Fa els seus vídeos, uns muntatges casolans, no? Semiprofessionals, amb prou les eines i tot, coi, que són digníssims, no? Aprofitem aquesta embranzida d'internet, de totes les eines actuals, però els propis de la vida, eh? I si no, recolza't amb professionals que són boníssims. Si a mi no se m'ocorreix, no se m'ocorreria, perquè... Però com que és barat, s'han de pagar, perquè clar, costen, no? Jo li encarrego un programa, un disseny d'un programa, un cartell, un díptic, un tríptic, o no sé, a un professional de la imatge. Si jo no en sé, jo no en sé. Sardanells de Quimes Dolentes, sembla que en sàpiga perquè són barats i tal, i es munten el programa perquè en sala d'enganxa que ara van amb el Tipex, no? I el Febo i no sé què, i una barretina... I
I el món evoluciona d'una altra manera. Ara comença a canviar, però ja costa, també, això. Ja no dic, amb tot, vull dir, ho està evolucionant. Costa, ens costa de moure el... No és, en Joan, que ha ballat a la Violeta, no? Molts anys. Ha viscut l'evolució dels vestuaris, no? De les treballes, no ho han viscut, no? Jo recordo la meva paella, una paella que hi ha entrenat. Vam canviar l'estuari, no? I en tot un vestuari, bueno, doncs, amb cos de licra, unes fendilles alçades, no? A vegades... Hosti, ens van mirar com una cosa raríssima, ens van dir de tot. I per acabar de Ramada, a l'estiu no tinc molta cala, morir allà. Any 92, any 92, no? Any 92. Les nostres nanes surten amb samarreta blanca, o amb samarreta, aquesta és blanca, shorts de tejado. Bueno, no van sortir de vegades patregats de mirar-me, no? Un parell, un bon, no? Escolti, gent de 14 anys, perdoni, any 92, Ens van dir de tot, no? Any 94, dos anys després, muntem un espectacle d'evolució de la sabana, molt digne, digníssim, però ha tingut un èxit brutal, que es va dir trencats i seguits. Ara que és l'evolució històrica de la sabana, des del contrapàs, sabana curta, la d'embo, no sé què, acabàvem amb uns punts lliures. No? Quan va arribar aquest punt dels punts lliures, hi va haver, per l'acabar, una bronca. Però una bronca. Amb determinats elements vam sortir al diari, ens van dir de tot... any 92, no, tampoc estem al... No estem a... No sé, 27, Ens van dir de tot. Ostres, nosaltres mateixos. Aquella època també, anys 90, a finals dels 90, nosaltres fem una trobada sardanista infantil. 94, 95, 96, 2000, no? Els van ser primers generats, és a dir, les sardanes a la trobada infantil les farem de sentinat. De tot, també. Ens han dit de tot. Un sardanista, veterà del poble del costat, de la Coreta, ens diu: jo no vindré a la vostra trobada infantil. Vosaltres no t'ha feu, però tot el rosari. Allà som tossuts i ara resulta que ara ens dones la roba que ells van a la Violeta, no? Presenten amb el tema vestit de muntar. Però tenen pantaló, el concurs amb un pantaló lila, maquíssim, amb una presència estètica de dalt. Aquí ho havia de dir, no? Aquí ho havia de dir. Ostres, nosaltres mateixos hem de donar el tom, ens hem de donar el dient de tu, ja. Comencem per nosaltres, també. Ara, Déu-n'hi-do. Anem tirant endavant, perquè ens ha costat bronques, ja. Bronques amb el vestuari, bronques amb el vestuari, amb les sabanes, tirades, ara ja no es parla, això, ja no es ve a la mata, això, ja. Sí. No sí. Carrer, sí. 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 Molt bé. Hem sobrepassat abastament el temps que teníem destinat per aquesta trobada. Per altra part, tan interessant. I que li hem d'agrair als nostres convidats d'avui. I també agrair la vostra assistència. Esperem que ens donem-nos una propera. Moltes gràcies.